Nosaltres ara ens anem a un reportatge a Catarroja, perquè farem un reportatge del Banc de la Palla i este va ser el resultat. La població de Catarroja aquest any ha decidit no cremar la palla i per això ha sigut l'escollida per el Banc de la Palla per a fer aquesta recollida de forma gratuïta per a donar-li un ús alternatiu a aquesta palla de l'arròs. Anem a conèixer quins són aquests usos i per a què s'utilitza la palla que no se gasta. Bueno, pues avui estem en la segona jornada de recollida de bales del Banc de Palla d'Arròs de l'Albufera. El Banc de Palla és una iniciativa que duem ja 6 anys entre Acció Ecologista Agro i la Isada Comicida, que és una cooperativa agroecològica. La idea és fomentar, facilitar l'accés a la palla d'arròs als usuaris que la volen fer servir per a tot tipus de projectes, principalment centrats en l'agroecologia i la sobirania alimentària, perquè són la major part dels nostres usuaris i també és l'àmbit en el qual nosaltres ens movem. I el propòsit és que la palla d'arròs, que ja sabeu que cada any sempre genera controvèrsia perquè la manca de gestió que hem tingut durant molts anys ha fet que genera problemes importants a nivell ambiental, o bé per la crema, per contaminació atmosfèrica i problemes de salut per les emissions atmosfèriques, també per a l'emergència climàtica, o per la putrefacció en els camps. No? Entonces, nosaltres el que hem apostat és per fomentar que la palla és un recurs, com ha estat durant molts anys, abans de que l'encoixinat, per exemple, que es feien servir per als horts, això és una pràctica també tradicional, es va substituir per plàstics o tot tipus de recursos i d'usos per als quals es feien servir la palla d'arròs han desaparegut. Entonces, què és el que estem fent? Principalment nosaltres el que fem és facilitar que la palla s'empaque. Treballem amb un empacador que el que fa és el que veieu ací en aquests camps, empacar la palla i donar-li difusió entre els projectes que la volen fer servir. Doncs avui és el dia en el qual aquests projectes estan venint a l'Albufera a recollir la palla. És una proposta també d'ajuntar-nos, de conèixer-nos, de conèixer els projectes, que es coneguen entre ells. Hi ha molta gent que fa agricultura ecològica, que fa servir per a encoixinat, per a bioconstrucció, inclús per a obres de teatre, per a moltíssims usos molt diversos que entre tots i entre totes també podem aprendre i podem inspirar-nos i aportar el nostre granet de sorra per a que cada vegada més tinguem més usos de la palla i minimitzem aquest problema, a més impulsant projectes de conservació i agroecologia. Què te pareix aquesta iniciativa del Banc de la Palla de recollida de forma gratuïta? És molt bona iniciativa, sóc el que participa, sóc un xicotet agricultor ecològic i gasto la palla per fer un acolxat baix dels arbres en els tarongers. És molt bona iniciativa. És a dir, que dones suport a aquesta iniciativa i que altres pobles també la puguen dur a terme, no? Sí, és clar, és una alternativa per a la palla, perquè la palla no és un residu, encara té molta vida.
Jesús, Catarrocha que està i ha decidit no cremar la palla i quina millor iniciativa que el Banc de la Palla pues, faci aquesta feina, no?, de recollida. La veritat és que la iniciativa l'hem acollit amb molta alegria perquè evidentment ens facilitem per a bueno, que puguen vindre totes aquelles persones que estan interessades en tindre palla, poder vindre a Catarrocha i recollir-la. I la veritat és que la iniciativa estem analitzant-la i està sent molt positiva perquè tots aquests camps que estan en la part alta s'està recollint la palla, com podeu observar, i la veritat és que la recepció per part de la gent, l'acollida per part de la gent ha sigut molt positiva i avui hem vingut tant l'alcalde com la regidora responsable a constatar realment que aquesta acollida està sent positiva. Una primera iniciativa de recollida que pot ser l'inici dels anys, no? per als pròxims anys. Clar, això al cap i a la fi és una iniciativa que el que busquem és que tinga una continuïtat en el futur i que, vaja, que la gent se vagi conscienciant i que aquesta eixida que té la palla cada vegada siga més factible. Molt bé. Pues, Elisa, suposa que per a la teua part com a regidora de Medi Ambient, de Canvi Climàtic, d'ací de Catarrocha, un èxit, no?, aquesta iniciativa. Sí, efectivament, un poquet en coherència amb la declaració d'emergència climàtica que se va fer en l'Ajuntament era buscar totes les eixides possibles per a evitar la crema de la palla i així, no?, pues, els danys mediambientals, els danys de salut, evitar-los. Molt contenta perquè el Banc de Palla s'ha traslladat a Catarrocha per les polítiques que s'estan fent així i és una eixida més.